Està molt bé. I això, vol dir que, en algun sentit doncs, hem estimulat. Sí. L'empresa municipal de promoció econòmica de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i d'ETSA i l'entitat financera BBVA han formalitzat un préstec de 400.000 euros que permetran a IDETSA ampliar el desplegament de la fibra òptica al nucli de l'Hospitalet de l'Infant i disposar de recursos per continuar aquest desplegament de la xarxa de telecomunicacions de nova generació per tot el municipi. Alfons García, en qualitat de president d'IDETSA, i la directora de relació de banca d'institucions del BBVA, Serena Díez, van signar el passat 18 de gener l'acord financer, gràcies al qual es podrà dotar de fibra òptica a l'àrea de l'Hospitalet de l'Infant, compresa entre l'Auditori i la zona de l'Arenal aquest 2019, i així continuar amb l'extensió del servei per tot el municipi. En aquest cas és el que es permetrà doncs, fer tot el nou desplegament a la zona d'Hospitalet, que va des de l'Auditori fins al camp de futbol, i allò ens donarà també recursos per a continuar el desplegament de fibra per tot el municipi. Amb la signatura del préstec vol dir que aconseguim recursos per a fer més inversió i amb aquesta inversió doncs, intentar recuperar altres inversions per anar fent desplegaments. En principi estaríem parlant d'uns 4 mesos poder acabar tot aquest desplegament i començar a fer processos de comercialització d'aquesta zona. La xarxa de telecomunicacions de nova generació és operativa des de l'any 2015 als polígons industrials Estàpies 1 i 2. A finals de 2016, la fibra òptica va arribar ja al nucli urbà de l'Hospitalet de l'Infant, a l'àmbit situat entre el riu Llastres, la via Augusta, la carretera de Mora a l'Hospitalet i la via del tren. I a l'abril de 2018, el servei es va estendre a una altra zona del nucli urbà de l'Hospitalet de l'Infant, en concret a la zona que està limitada pels carrers Via Augusta, Marriudoms, Vandellòs, Jonquet, Passeig Marítim, Plaça Marina, d'en Jaume II, Comte Prades i Llastres, fins a connectar amb el port esportiu. Originàriament aquesta aposta era perquè no hi havia ninguna operadora que tirés fibra al municipi. Se va fer les consultes directament a les grans operadores i ells en els seus plans de negoci tenien previst que Vandellòs Hospitalet de l'Infant fos un lloc d'estendre fibra. Van dir que no i, per tant, es va prendre la decisió d'estendre fibra. Primer, perquè va ser una necessitat de les indústries, és a dir, del polígon industrial, i després, quan estàvem estirant el polígon industrial, vam veure que teníem la possibilitat d'anar a la zona residencial. I a la zona residencial vam anar a la part que econòmicament era més rentable, és a dir, on hi havia més vivendes. Actualment, IDETSA, operadora de telecomunicacions, té més de 500 clients. Els usuaris tenen a la seva disposició diversos paquets de servei en funció de les seves necessitats, que van des d'un paquet bàsic de 100 megas simètrics fins a 450 simètrics per navegar per internet, fins a un servei complet que integra, a més de la connexió a internet, altres productes de telecomunicacions com la telefonia fixa i mòbil. No, però...